Jo soc Amparo, cunyat, soc nascuda en Poblenou. Soc Enriqueta Llopis Cunyat, nascuda en Poblenou. Jo soc José Gaudissa Cunyat, vull molt a Poblenou. Poblenou, des de la vora del riu hasta el límit de Poblenou, era, diguem, marcadament la Vega de València. Era qui nutria a la ciutat la despensa d'aliments. Mon pare ha sigut llaurador, nosaltres no som llauraors d'ofici, però sí de pertinença. Continuem duent la terra, continuem aguantant el que podem, els gastos, perquè no ens dona benefici, però la tradició és que ens l'han deixat els pares i la tenim, la mantenim. Entonces, això no era comparable en viure en un pis en València. No se pot llogar una capital en una horta, tenies que viure en els alrededors, i és el que hem tratat de fer tots els que estem ací. M'han entrat sempre ganes de defendre l'horta. A mi me lleven l'horta i me lleven tot. Jo sempre he luchat moltes vegades en companyia d'altres que això augmentara. Sempre ens han dit que no, que respectem l'horta. L'horta? L'horta, si no se manllen diners, no la respecta ningú, se mor. El que deixa un camp abandonat i no el treballa no és una persona com cal, no és una persona com Déu mana. Claro, és que... Entonces, n'hi ha que treballar-lo. Per tant, així realment els que han mantingut l'horta som nosaltres. El sentiment de pertinença a la terra que tenim. L'horta no es protegeix pintant un mapa de verd. Es protegeix en polítiques actives que facin que això es pugui mantenir i que al final el manteniment de l'horta no recaiga sobre els propietaris de la terra. Així el problema serio és la despoblació. La despoblació. Tenim un censo de votants de 342, va 290 i pico hectàrees. No se sentim valencià de capital, se sentim valencià de l'horta. València sí, però de l'horta.